Del 27 de febrer al 5 de març de 2017 s'ha dut a terme la 6a edició del Festival de Cinema de Terror de Sabadell. Projecció de pel·lícules del gènere, sessions de curtmetratges, actes i tallers per a diferents públics. Gràcies a tothom qui ha col·laborat perquè aquest festival sigui possible. El 2018 tornarem a tenyir de terror els carrers i les places de Sabadell. Us hi esperem. I'm Gary Sherman, and I just want to thank the Sabadell Horror Film Festival for this honor. And this is a great festival, and it's run by great people, and they show great movies, and enjoy.